El nou equip de govern que així de les eleccions presenta novetats. L'alcaldessa ha anunciat que en esta legislatura es van a crear regidories de proximitat. El terme s'ha dividit en 4 àrees i els regidors designats s'encarregaran de conèixer de primera mà les necessitats que es plantegen els veïns de cadascuna d'elles. L'objectiu és que aquests regidors se desplacen a les diferents zones del terme municipal que anem decidint. Este projecte, diguem que ficarem en marxa, estem acabant de polir com anem a fer-ho, com anem a plegar, a on anem a estar i a partir de setembre ficarem en marxa el projecte. La idea és que el regidor estigui al costat dels problemes i atendrà qualsevol tipus de problema, independentment de la regidoria que ell porta, és sentir al veí i a partir d'ahí canalitzar-ho per a que se solventi. Cadascuna de les 4 àrees inclouen part del casc urbà i de les urbanitzacions. El regidor delegat coordinarà les seues demandes i les enviarà al departament afectat. Ara que el govern local té més membres, es vol estar més a prop dels veïns. El motiu de les regidories de proximitat, nosaltres ara tenim 13 regidors, òbviament podem dedicar-se a centrar-se en aquells punts que considerem més importants. La proximitat és un tema important, que a més en el nostre eslògan de campanya portàvem que anàvem a centrar-se en les persones, en les empreses i en les famílies atrapades per la crisi i diguem que aquestes regidories de proximitat van a portar a fer realitat l'estar més centrats en les persones. El nou ordenament de l'equip de govern s'aprova este dijous al ple extraordinari de l'Ajuntament.